Avui, 23 d'abril, les mestres d'educació infantil us volem explicar la llegenda de Sant Jordi. Temps era temps, quan les pedres parlaven, cada mes d'abril s'explicava una història tan misteriosa com fabulosa. Aquesta història era la llegenda de Sant Jordi i el drac. Monstruós, amb les seves urpes llargues, traient un foc vermell i calent per les orelles i per la boca, així era aquell animalot. Aquell drac espantava tota la gent de Catalunya, ja que es feia un fart de cruspir-se i menjar-se tota la gent i els animals d'arreu. Per tal d'aturar-lo, van provar de donar-li una persona cada dia. El problema era que no hi havia voluntaris que es deixessin devorar. Així fou com, després de llargues discussions, es va decidir que la víctima d'aquesta bèstia es triaria a sorts. D'aquesta manera es tindria a la persona que aniria a parar a la panxa del drac. I així ho varen fer. El drac estava més que satisfet de tenir tant de menjar. Però un dia la sort va fer que li toqués a la princesa del regne. El rei, el pare de la princesa, es va posar malalt. La jove era molt simpàtica, amable, bonica i elegant. Tenia el cor robat a tots els ciutadans. Per això, centenars d'habitants, tant petits, mitjans i grans, s'oferien per substituir-la. Malgrat aquesta actitud tan valenta, el rei, que estava molt trist, va dir que no era just, que la seva filla era igual que qualsevol persona de la població. Sí, li havia tocat i havia d'anar. Així doncs, la princesa sortí del castell per trobar-se amb el drac. Mentrestant, la gent del poble mirava tristament com la princesa anava cap a la cova. La princesa va sortir del castell i va anar de camí cap a la cova del drac. I plorava i plorava. De sobte, va aparèixer cavalcant damunt d'un cavall, un cavaller molt ben plantat, anomenat Sant Jordi. La donzella, tot d'una, va parar de plorar i tota sorpresa va sentir la dolça veu d'aquell cavaller que li deia: No patiu, jove princesa. Si he vingut aquí, he vingut perquè he volgut jo, amb la meva llança i el meu escut. Ja veureu que mataré aquesta bestiola i salvaré a tu i al poble d'aquest drac. Però, sisplau, el meu cor no pot més. Pareu de plorar. Ai, quina sort que hem tingut amb tu, cavaller Sant Jordi! Ara sí que hem trobat la solució al problema tan gran. Ara mai més aquest drac ferotge matarà ningú, no es menjarà ningú. Ai, quina sort que hem tingut amb tu. Visca, visca! Ara, habitants del poble, com la vostra reina que sóc, escolteu-me bé tot el que us diré. Escolteu-me, Fugiu tots! Fugiu ràpidament d'aquí! Noble cavaller, si us quedeu per aquí, apareixerà la bèstia. I només que us vegi, ja tindrà el seu primer plat. M'ha tocat a mi i afrontaré el meu destí. No van haver passat ni 10 segons que de cop i volta Va sortir el drac, mort de gana, davant l'horror de la princesa i de la fortalesa del cavaller. Va començar una intensa però breu lluita, fins que el valet gener li va clavar una bona estocada amb la seva llança, que va deixar malferida a la terrible bèstia. Sortosament la va matar. De la sang que embrollà,
en sorgir ràpidament un roser, amb les roses més vermelles que la princesa hagués vist mai. El jove heroi, enamorat de la bellesa de la princesa, va tallar una rosa i li va donar. I com totes les llegendes hi ha una part de veritat i una de mentida, però més val pensar que els dracs van existir. Vet aquí una rosa, vet aquí un llibre, vet aquí un drac, que aquest conte s'ha cremat. Sant Jordi!